Hola, jo sóc l'Àlex i a partir d'avui us acompanyaré en un viatge cultural per Barcelona, els seus referents actuals i les innovacions artístiques que ho estan patant ara mateix als carrers. En cada episodi tractarem un tema artístic en concret i comptarem amb la presència de 4 dels seus màxims exponents del moment. Com que no ens conformem amb que només ens expliquin el que fan, el que farem és posar-los a prova en les seves respectives disciplines. La primera parada del nostre trajecte és la música i avui comptem amb la presència d'Andrea Motis, Joan Dausà, Pau Roca i Alba Farello. Benvinguts a Moritz Botelder Música. Abans de començar, m'agradaria agrair-vos la vostra presència avui al programa. Un brindis per Moritz Botelder Música. Salut. Qui vol estrenar-la, va? Joan. Hòstia, endavant. qui vol estrenar-la? Vinga. A veure, hi havia una 6 Moritz per començar, no? Alba, m'agradaria entrar en el debat de la música gratuïta. Què penseu i què penses tu de la nova plataforma Spotify, o sigui, el nou model que ha creat? Que Spotify està bé, el que no crec que sigui suficient com per ficar només la teva música allà, sinó que has d'estar distribuït a més plataformes, saps? Però que, per exemple, és millor que YouTube, que la monetització que cobres per un anunci de no sé qui, que és que ara la pasta és una merda, saps? Clar, però tu vas començar, de fet, amb YouTube... Sí, jo vaig començar amb YouTube en plan una mica en broma, saps? Jo no m'esperava que em passés tot això en tan poc temps i tot, i jo ho feia com per passar-m'ho bé i tal, i vaig penjar el vídeo. Però després ja quan comences a veure que hi ha benefici, que si no te'l treus tu, l'està traient algú altre, doncs no ets tonto tampoc, saps? I llavors dius, vale, doncs penjo a YouTube, però en realitat si tu penges a iTunes, penges a Spotify per comoditat de la penya, perquè els temes no se'ls poden baixar els meus, com a mínim, necessites com ficar-te tot per poder treure el benefici real, saps? I en el teu cas, Joan, què penses d'això? Jo penso que sí, que això que deies de la plataforma Spotify o YouTube mateix és un bon punt de partida, però després has de materialitzar-ho, treure'n el Reddit i transformar això en públic. I públic que paga una entrada o que està disposat a invertir en tu. Per tant, el punt de partida és de puta mare, perquè ha fet que la línia de sortida s'eixampli per 10 i tothom hi càpiga. Clar, per arrencar i donar oportunitats. Comença a córrer i veiem qui li va bé, no? Vinga, va. Què em diries si et digués que el teu repte és fer-nos, a nosaltres i la gent que s'animi, una classe de twerking en 5 minuts, així fàcil. Vamos? Vinga. On est trois, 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 on est trois. Em sento violat, perquè... Creus que els músics catalans tenen com el deure aquest de comprometre's amb potenciar la llengua, que canta en català i que, per tant, no sé, es veu com una etiqueta, no? Com a ambaixador de la llengua? El deure segur que no. Una altra cosa és que cadascú sent i pensa en una llengua i és en la que composes. Per tant, al final, tu escrius les cançons des d'on tu parles i on sents. Ara, paral·lelament hi ha dos tipus d'artistes, o els artistes que estan al mig, o els artistes que estan un temps a un costat i un temps a l'altre, que utilitzen la música, en aquest cas música, com a eina comunicativa d'entreteniment, i evidentment interessant, pot ser sublim, però que no tingui un contingut social, un contingut de lluita, de defensa política, entenent com a política, petita política, el defensar la teva llengua. I artistes que pel que sigui en el seu moment creuen que la música pot ser una eina de transformació i de defensar unes idees. M'agraden els artistes que en algun moment de la seva carrera decideixen que la música en aquest cas pot ser alguna cosa més que un entreteniment i que art, que no estic menyspreant l'art, simplement que
m'emociona encara més quan a sobre s'utilitza com a eina de transformació social. Crec que tot art, la diferència aquesta, no? Sí que hi ha una diferència entre l'art més polític i menys polític, però en tot cas l'art en si mateix sempre té alguna de la personalitat i del punt de vista d'algú sobre la vida, no? O sigui, en plan, és una cosa de mi, de que necessito de treure de mi, però és el meu diàleg. No té per què ser sempre, en plan, com perquè un artista et digui alguna cosa de el que veu bé, el que ell veu malament, o a dintre una mica el que ell és, no crec que sempre sigui polític, saps? Sí, en aquest cas, però bueno, això que diuen que mejor que hablen, aunque hablen mal de ti. Però en el sentit de hater, clar, tio, si has ficat un d'esto a la Vanguardia i surt el meu jeto, doncs està guai, saps? Però prefereixo que digui la veritat, saps? I en el sentit del públic, els haters m'encanten, o sigui... T'encanta. M'encanta perquè em donen tota la controvèrsia que necessito per seguir sent el que soc. Molt bé. Doncs va, quan vulguis. Ostres, tu! Repte. Vale, Andrea, el teu repte consisteix en tocar 3 melodies i nosaltres les hem d'adivinar en 1 minut, les 3. Yeah! Sí? T'atreveixes? Sí, clar. Doncs vinga. Vale. Ja. Montreal. Ja, Et queda una. My My favorite favorite things. Clavat! Clavat! Molt bé. Sí. Em podria haver fet... Una cada una, Una cada una. Molt bé, molt bé. Exacte, Molt bé. Reto superado. Vinga, va. Quin és el repte més gran al que t'has hagut d'enfrontar o sigui, a la teva carrera com a DJ? Un exemple, no et sé dir, no tinc cap anècdota així molt representativa del que em preguntes, però sí que és veritat que m'ha passat diverses vegades de donar-te compte de que no voldries estar en aquella situació, no et trobes còmode ni amb el club, ni amb l'ambient, ni amb moltes coses, i jo crec que també és perquè la cultura del DJ és relativament nova aquí, és a dir, és el que deia ell abans, o sigui, no es pot comparar el respecte que es té cap al DJ a fora, a qualsevol país, ciutat, te'n vas a Berlín i o sigui, és impensable que tu vagis a demanar-li música al DJ, o sigui, se'l respecta i que per algú l'han contractat. Llavors, clar, com ja vas amb aquesta por aquí, doncs et trobes en situacions que et dones compte que pot passar qualsevol cosa. A partir d'això, m'ha passat que facin l'amor davant teu i ho vegis, en un club, sí, o fins i tot que et demanin reggaeton, coses superestranyes. Explica això de fer l'amor davant teu. Sí, jo vull més salsa aquí, a veure. Ho vaig veure, estava en un club molt petitet i bueno... On era això? No es pot dir. Qui era? El que deies de l'intrusisme, sí, també, és veritat, és molt fàcil comprar-te un ordinador, descarregar-te 4 cançons i ser DJ, però també, per altra banda, diré, en favor del que dèiem abans, que internet ha donat una de possibilitats a la gent de descobrir música i de tenir música a casa seva que abans no estava. I això també és boníssim. Llavors, jo tampoc no soc d'aquesta gent que diu, hòstia, que mierda lo digital, que guarrada esto de descarregar música, no, o sigui, s'ha de ser una mica obert de ment i entendre per què està passant això. O sigui, realment jo crec que el model de negoci ha fracassat en aquest aspecte i per això estan obrint altres vies, que és el que dèiem abans. El que has comentat tu de que els DJs tenen molta més valorats a fora que no aquí, he de dir que jo crec que els músics també, en realitat, saps? Jo crec que és qüestió més de com tractem la cultura i com tractem l'art, jo crec. Andrea, si fos la teva última nit a la Terra, a quin concert aniries? Potser aniria a veure Sarabon, que no he vist mai, és de les meves preferides. Molt bé. Què ha de sortir? Tu tira. Quina és la frase estrella que utilitzes en tots els teus concerts? Mai. La que més faig servir, la primera, la que faig servir al principi de tot és esteu molt guapos i molt guapes. Aquesta... Me toca. Sí. Que me toca. Vale. Reto. Vinga.
Vale, has d'improvisar una mescla així guai en 1 minut i nosaltres podem escollir els discos que tens tu del teu repertori i alguns que jo he portat així d'estranquis. Vinga, va. T'atreves? Doncs vinga. Que maco. Uau, per fi! Improvisa el primer paràgraf del Don Quijote amb la guitarra i tal cantat. Molt I una guitarreta, no? Tot preparat, Toma aquí. Molt bé, Vinga, A veure, aviam. A veure, això seria una baladeta, no? Va ser el millor. En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme, no ha mucho tiempo que vivía un hidalgo de los de lanza, astillero, adarta antigua, rocín flaco y galgo corredor. En un lugar de la Mancha, va, vosaltres. Ah, perdó. En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme. Ole! Bravo! Val a dir que no havia llegit mai la paraula adarga, Ja tens single pel proper àlbum, Funciona, no? Puta mare. Ha quedat bé, no? En sèrio, fiques aquesta veu i sembla que sí, hi ha un poema o Temazo, alguna no? cosa, Ja, saps? com Sí, és sí, el- topera emocional, allà, Exacte. tot. Quan les paraules estan ben escrites també funcionen de meravella, Sense fer res, Molt bé, molt bé. Molt bé. Reto superado. Bien. Bueno, escolta, pues, moltes gràcies a tots per haver vingut i res, espero que us hagueu passat molt bé i ens veiem d'aquí poc, vale? Salut. Salut, vinga, va.